Davant de l'increment actual de persones que aposten pel turisme d'autocaravanes i la necessitat d'ordenar-lo al nostre municipi, el consistori ha habilitat un nou servei d'estacionament en una parcel·la de més de 2.000 metres quadrats situada al nucli urbà entre els carrers del Ferrocarril i Serret dels Avencs i l'avinguda Via Augusta. Aquesta tipologia de turisme ajuda a desestacionalitzar i rebre visitants fora dels mesos de ple estiu. Avui hem fet la visita institucional al nou equipament, l'àrea d'autocaravanes, Hospitalet de l'Infant. Aquesta ha estat una infraestructura important per, sobretot, desestacionalitzar el turisme. El tipus de turisme que ens ve a les àrees, doncs, sobretot, és un turisme que valora molt l'oferta cultural de les destinacions i, a més, també valora els entorns paisatgístics i els entorns naturals. Aquest servei es va posar en marxa fa unes setmanes i diversos els usuaris ja n'han fet ús. De moment trobo que està molt ben situada. Fa falta que faci més àrees d'autocaravanes perquè n'hi ha molt poques i aquesta la trobo bastant bé. Fa un mes que vaig venir gairebé, que vinc quasi que totes les setmanes. Un poble que està molt bé, té de tot, ben situat, n'hi ha moltes coses que m'agraden. L'àrea està totalment senyalitzada i delimitada, té una capacitat per a 25 vehicles i compta amb els serveis essencials, com són una zona per al buidatge de les aigües grises i negres i per la presa d'aigua i contenidors d'escombraries al carrer. Gràcies a l'èxit de les primeres setmanes, el consistori es planteja obrir una nova àrea a Vandellòs. Aquesta inversió està dins el marc estratègic que vam elaborar l'any 2019, no? La creació d'una àrea d'autocaravanes, Hospitalet de l'Infant, i també tenim la previsió de fer una altra a Vandellòs properament. Durant la temporada baixa l'ús és gratuït, però l'estiu es cobrarà 7 euros al dia per estacionament. El preu estipulat durant tot l'any per cada càrrega d'aigua és de 3 euros. El temps màxim d'estacionament permès és de 48 hores i les persones usuàries han de complir una sèrie de normes, tal com s'explica el cartell informatiu que es troba situat a la instal·lació. Al territori espanyol existeixen en l'actualitat 982 àrees de servei en les quals està permès parlar amb una autocaravana. A aquesta xifra cal afegir 160 càmpings que compten amb una instal·lació específica per a aquest tipus de vehicles.